Ens trobem a la fàbrica de Can Ricard. Es tracta d'un edifici fabril del 1855. Es va fer la planimetria primer Josep Oriol Bernadet i quan aquest senyor es va morir va continuar l'obra, diguéssim, en una següent fase, el Josep Fontserè. L'edifici ja va ser concebut com una fàbrica de blanquejat i d'estampat. Aleshores, l'edifici ja va ser concebut amb aquestes necessitats i ja es van establir tota una xarxa de canalitzacions destinada a aquests usos, a la circulació de l'aigua per sota els edificis, també es van planejar els tubs de transmissió de vapor des de la sala de calderes a les diferents naus per tal que poguessin funcionar totes les màquines que hi havia previstes en cada una d'elles. Són aquest tipus de restes els que estem trobant en aquesta fase d'excavació. El protocol d'actuació que seguim és, primer de tot i sempre adaptats a les necessitats de l'obra, tot i que això no vol dir que l'obra en determinats moments no s'adapti a nosaltres. En aquesta fase, per exemple, s'ha fet aquí la retirada del paviment, aquí on tinc els meus companys treballant. Estem netejant totes les estructures, després nosaltres fem fotografia, el dibuix, la documentació, és a dir, la fitxa de cada un dels elements que hem trobat, per mirar com funcionava, i un cop ho tenim tot documentat, nosaltres elaborem un informe, i com aquestes restes, diguéssim, que destorben el desenvolupament de l'obra, amb aquest informe, que jo passo al Museu d'Història de la Ciutat, ells elaboren també el seu informe, va a la Generalitat i després ens autoritzen o no el desmuntatge de les restes. En aquest cas, suposem que ens autoritzaran i l'obra podrà continuar sense cap problema. Ens trobem a la part posterior de la fàbrica. Aquí veiem que s'han conservat part de les canalitzacions utilitzades a la fàbrica per tot el sistema productiu que implicava l'utilització de grans masses d'aigua. Les hem desmuntat per poder documentar bé les pendents i tot. Jo trobo que són elements realment importants i és interessant poder documentar tot això bé, des d'un punt de vista de l'arqueologia industrial. Catalunya és potser de les primeres fàbriques que s'excaven d'aquesta manera. Altres països com Anglaterra, per exemple, les coses ja fa anys que rutllen i tenen un altre concepte. Aquí estem una mica al començament, però jo confio en que tothom es posi les piles i vagi endavant, que no sigui ni la primera ni l'última.